Los 40. Music inspires life. Los 40. Los 40. Los 40. Backstage des de l'estudi Toreschi de Los 40. Avui tenim backstage amb Aran. I tenim un públic aquí ja col·locat que en només una hora va exaurir les entrades disponibles en aquest 40 backstage. Un fort aplaudiment per ells! Han passat diferents artistes per al Los 40 backstage. Hem tingut últimament per aquí a Pablo López. Hola. Hem tingut artistes de primer nivell i ells també. Així que donem la benvinguda ja. Un fort aplaudiment per Aran! Benvinguts, nois. Com estem? Molt bé. Albert, Carles, com estem? Bé, nerviosos, bé. Com el primer cop. Sí? Encara me'n recordo d'aquell primer dia que va venir aquí. Va dir, ai, ai, i mireu-vos ara. Bueno, estem una mica igual, eh? Sí, no, no enganyeu, no enganyeu. Més vells, això sí, una miqueta més vells, sí. Si us sembla, fem la primera cançó que teniu preparada i entrem en matèria. Aran. Em fas por, eh? Què tal, com estem? Sí. Oh, Déu-n'hi-do, no m'ha donat temps encara a veure les cares, eh? Ja, ja, ja. Espera, que la primera repassada, perquè si no això... Bueno, moltes gràcies a tots per haver vingut. Estem molt contents. És el primer cop que, de fet, actuem davant de tanta gent, nosaltres dos sols, amb la banda, que a més endavant us presentarem qui són, perquè són uns cracs, i esperem que ho gaudiu, que us ho passeu molt bé, que nosaltres estem aquí per passar-ho molt bé i compartir una bona estona. D'acord? Pues, la primera cançó que tocarem és una cançó que ja us he escoltat segurament i es diu Hivern. Ja sabem que això és com molt maco, però si voleu cantar esteu tots convidats, eh? Vull respirar i tornar a començar. Trobar el camí com dia van fer els meus dies. Mirar els teus ulls i dir-te que no sóc jo. No crec a la sort, però el vent no bufa a favor. Buscant el nord, guardant la brúixola al seu lloc. Recuperant aquell guió que surt del cor. Recordant-ho tot, però la vida només es viu un cop. Et sentiré a prop i ho reviurem tot de nou. Ballar un altre cop a cada racó abans que el destí s'emporti tots els segons. Trobar-te de nou i donar-ho tot abans que al final només ens quedin records. En el fons els dos sabem que no has marxat i que tornaràs. Sí, eh? Si algú s'anima a cantar, seria molt bé començar a sentir aquestes veus. Vull despertar, tornar a creure en l'amor. Vinga, tornem-hi. Un clàssic, les nits d'hivern ja no són les que eren abans. A cada instant podem tornar a somiar. En un univers que crearem de no res. Hi ha un altre cop a cada racó abans que el destí s'emporti tots els segons. Guarda-me i
donar-ho tot abans que el final només ens quedi record. La teva veu m'envolta i em transporta i sedueix la sort que em vol fer perdre ballar un altre cop a cada racó abans que el destí s'emporti tots els segons. Trobar-te de nou i donar-ho tot abans que al final només ens quedin records. Ballar un altre cop a cada racó abans que el destí s'emporti tots els segons. En el fons els dos sabem que no has marxat i que tornaràs. Gràcies. Ai, el directe. Molt bé, no? Bueno, hòstia, els nervis de la primera cançó sempre són importants. I més quan és el primer cop. Sí, avui ens estrenem. Avui, avui t'ho passo, eh? Ara me'n deus una. Nervis no, no. No teniu de nervis, no teniu de nervis. Hem vingut aquí, hem vingut... Bueno, hem vingut aquí com si estiguessin a casa seva, i s'han posat aquí, han provat... Les 40 és una mica a casa nostra, ja. Va, això sí, això sí. Em refereixo a casa a casa. Suposo que molts de vosaltres que esteu aquí no sabreu com nosaltres a la ràdio posem les cançons. I un... vaig rebre un paquet que posava Aran. Dic, ai, Aran. Obro el paquet i veig un CD, una cançó. Poso. Dic, ostres, aquesta gent sonen bé, eh? I vaig veure que era el Carles i l'Albert. Dic, no m'ho puc creure. Dic, Aran. Però això d'on ha sortit Aran? Perquè no us vaig pas reconèixer, la veritat. Al principi no sabia d'on baixava això. Bueno, Aran, què és Aran? Per què? Per què Aran? Bueno, aviam, primer de tot... Bueno, us he posat en un compromís o alguna cosa? No, per res. Ah, no, dic, aviam, si... Està molt bé, està molt bé. No, primer de tot... És que així amb gent costa més de la història que ens hem inventat. Sí. No, no aviam. Bueno, molts de vosaltres ens coneixíeu de la nostra etapa a Melí. I bueno, va arribar un moment en què va acabar, però nosaltres sempre ho hem dit, som gent que bueno, la música neix dins nostra, no? Per així dir-ho, i mai deixes de composar, mai deixes de fer cançons, mai deixes d'involucrar-te dins de la música de la certa manera, i bueno, va haver-hi un moment de la nostra vida que ens vam retrobar i bueno, ens vam plantejar tots dos doncs, tirar endavant un nou projecte, no? Si més no... per omplir aquesta necessitat que nosaltres tenim a l'hora d'explicar coses. O... I a més, una mica com qui no vol la cosa, perquè sempre ho diem, jo tenia cançons, Albert també, ens vam unir i allò per tocar-les a... Vine que t'ensenyo el piset nou, no sé què. I mira... I així estem. Salut a tots vosaltres. No té gaire més secret, la veritat. Han fet com el Messi quan evadeix les preguntes. Sí, bueno, no, el futbol és així, sí, però no hem dit per sí, què. Sí. Però perquè ara... Per què el nom d'Aran? Per què Aran? Aviam, expliqueu-m'ho perquè sí, no, no m'ho he dit, eh? No, no. Va, ho expliques tu, Carles? Mira, sincerament, quan vam agafar el nom amb el Jordi és aquest noi, aquest senyor ja. Senyor, pare mateix, de família, un pare de família. Eh? Un pare de família. Que, de fet, ens, bueno, fa molt de temps que el coneixem i ell pensava una mica en el concepte aquell de refugi. Les cançons són una mica el nostre refugi. No? I una mica portant-ho al rotllo de les valls, que són una mica refugi dels pobles que d'alguna forma cuiden, no? I d'aquí va sortir el tema de la Vall d'Aran. La Vall d'Aran. Ens agrada molt aquella terra i, bueno, d'aquí una mica va sortir la idea. Parlen una mica com tu allà. No? Sí. Parlen com jo. Sí. Vull dir que tot queda a casa, saps? Exacte. Molt bé, doncs aquest és una mica l'explicació sí, de per què sí, es diu el grup Aran. Què veurem durant aquests propers 40 minuts? Què teniu per nosaltres avui? Què veurem? El que veurem és potser la part més íntima de nosaltres. Mm-hmm. Això ens agrada. Sí. És la part més íntima de nosaltres, la part més propera, més real o cruda, com li vulguis dir, no?
que és una mica el que ens venia de gust a l'hora de fer aquest nou projecte, explicar coses que, bueno, amb 27 anys doncs, no té ganes d'explicar. I, tal qual. I aquí estem. Doncs si us sembla, ja que estem així íntimament, seguim. Endavant. Què tal, nois, si presentem la següent cançó? Això es diu Buscant paraules i és una de les cançons més, com he dit abans, més íntimes, més tendres, més nostres, no? Des, dins de l'àlbum que estem preparant. I esperem que us agradi. Busquem paraules per cantar i si no trobo res que m'ompli sé que si ho borro tot sol cantaré el teu nom. Ofego el que em fa insegur en els records de tot allò que he fet mentre parlo amb tu esperant que hi pugui ser. M'imagina't que em veia passant pàgines amb tu, però no sé canviar els capítols per omplir-ne tots els buits. Si per caminar el teu món és necessari despullar-te el meu orgull, fora de joc no em trobaràs. Si per caminar el teu món llavors simplement t'ensenyaria que el meu cor no deixa mai de bategar. Perdona, però els ulls he de tancar, la teva màgia m'encegarà. Si hi ha la guerra i l'amor, si tot no és just, per què lluitem? M'enduré el que és meu, si t'endús el que és teu ho entendré. No intentaré mirar-te més, carrer del vidre ja no hi queda res. Lluny del meu alè, perquè coi a qui guanya equitat. M'imagina't que em veia passant pàgines amb tu, però no sé canviar els capítols per omplir-ne tots els punts. Si pot caminar el teu món és necessari despullar-te el meu orgull, fora de joc em trobaràs. Si per caminar el teu món llavors simplement t'ensenyaria que el meu cor no deixa mai la bategar. Perdona, però els ulls he de tancar, la teva mà m'encegar. Imagina't que em veia passant pàgines amb tu, però no sé canviar els capítols per omplir-ne tots els buits. Si per caminar el teu món és necessari despullar-te el meu orgull, fora de joc no em trobaràs. Si per caminar el teu món llavors simplement ensenyaria que el meu cor no deixa mai de bategar. Perdona, però els ulls he de tancar, la teva mà deixa m'encegar. És intensa, eh? És d'aquelles de gallina de piel quan la toques. Bueno, i com sabeu, inevitablement a nosaltres ens agrada una mica la canya. Eh? Així que també
ens venia de gust preparar un cover d'una cançó que ens agrada. Sí, sobretot perquè, bueno, a part de que la música ni això és com la, no, com l'energia, no? Ni es crea ni es destrueix, es reinventa, no? Exacte. La nostra música, no, nosaltres no estem inventant res, nosaltres tenim moltes influències, sempre les hem tingut, i una d'elles és, pues, d'aquest artista, que és un artista britànic, que és molt bo, ens agrada moltíssim, i es diu James Bay. I la veritat és que, bueno, és un artista, bueno, qui no el conegui, us convido a escoltar-lo, perquè realment és d'aquests artistes que aconsegueix transmetre, no?, quan explica cançons. I aquesta, doncs, precisament ens agradava moltíssim i bueno, i vam decidir fer-la. Sí, molt humilment intentarem fer aquest Hold Back the River. Back the river, oh back.
Déu-n'hi-do, no? Teniu aigües aquí, ho dic perquè estàveu... Sisplau. Endavant. Què tal, nois, com esteu? Bé? Sí? Bueno, penseu-vos les preguntes perquè d'aquí una estoneta el que farem és passar el micròfon i els hi preguntareu el que us vingui de gust i vulguin respondre al Seran. Últimament estem fent los 40 backstage aproximadament una vegada al mes. Hem tingut darrerament a Manu Guix, hem tingut a Pablo López, avui tenim al Seran. I molts coincideixen que sonar per la ràdio els hi transmet una cosa especial, les seves cançons que sonen a la ràdio. Sé que vosaltres, amb l'anterior etapa, amb els Amelie, que va venir, i el primer que van dir quan van passar per la porta, ostres, ens encanta sonar a la ràdio, que guai. Aquí no, que, no? Sí, no, però a vegades amb les noves tecnologies, amb els temps que corren, no, a vegades, i ells realment ho van viure. Ho seguiu vivint igual a Maran, amb aquest primer single, l'hivern? Però jo crec que qui ens segueix a l'Instagram ja ho pot veure. No, però sí, fa moltíssima il·lusió. Fa molta il·lusió, perquè realment sí que són projectes diferents, no? I som nosaltres mateixos els que ho seguim fent, però cada cançó és una nova història, cada cançó expliques alguna cosa diferent, sona diferent, és un altre relat, no té res a veure amb l'anterior. No? Llavors, que la ràdio doni suport, que la ràdio doncs, cregui, no? en cada projecte que tens, no? Que són petites cançons, són petits projectes, i confiï, i ostres, pel primer cop la sents per la ràdio i dius, uau, sóc jo. Però realment el mèrit és vostre de fer un producte com el fan, una cançó com el fan, una lletra com la fan, un ritme com el fan. Llavors, una mica la medalla és vostra, també. Perquè si no, tota aquesta gent que en una hora va exaurir les entrades per venir aquí, una hora, inèdit... Sí, Què collons veu fer? Qui us ha comprat? Un aplaudiment, també. No, l'aplaudiment és per ells, eh? Perquè... t'ho he comentat abans, l'he comentat al Sergi també abans, quan el Jordi, aquest senyor d'aquí, aquest senyor, sí, bueno, ja tens la creu posada. La tercera vegada tornes caminant a casa. Ens va trucar, ens va dir, ei, que ja estan actives les invitacions pel Toreschi. Hòstia, vale, a tota mare, fotem l'enllaç, al cap d'una hora la gent envia missatges, que no queden. Que no queden. Ja estan trucant aquí, davant, per si hi ha una altra entrada per venir. Ja estan trucant. Qui és? No, pots parar-lo. Hola. S'està amagant. Nois, si voleu tenim el micròfon per aquí al mig, que us faci una pregunta a ells, no? Ah, sí, endavant. Perquè jo... Vinga, Sergi. Qui vol fer una pregunta? Jo no us la faré, però si vosaltres... Jo us he fet unes quantes dinant i hem sortit de molts dubtes. Sí, si vosaltres voleu fer el mateix, jo li he fet l'interrogatori... Nosaltres agrairem molt que vosaltres... Agafeu la iniciativa, eh? Vull dir que si algú té qualsevol dubte, qualsevol... Endavant. Albert, li agrada que agafin la iniciativa sempre. Si el podeu passar al micro? Deixem-ho aquí. Com et dius? Aida. I l'Aida, què els hi pregunta al Seran? Hola. Algun artista en especial que us agradaria col·laborar? El James Bay. Sí, no? Va, busca. Treballa més. No, ostres. No, la veritat és que... Home, per artistes hi ha molt bons artistes i ostres, a nivell britànic, per exemple, hi ha uns nanos molt bons que inclús per agafar idees del videoclip i de totes aquestes coses que fem, no, a nivell d'imatge. Hi havia un grup que va sortir, no, de referència, i es deia No Wonder, i estava molt bé, és un grup indie que és molt guai i per què no? Però igual que dic aquest, podria dir qualsevol altre. No, perquè... Ostres, ara a Catalunya també han sortit grups, sí. Han sortit grups guais i artistes guais. Últimament... No sé, m'agrada molt, abans ho parlàvem amb la nou de Woz, que han fet un single molt guai. Aquí veig algun somriure, sí. De uau. Sí, jo crec que somriuen pel videoclip, no sé per què. Sí, no? Sí, amb els volcans i els actors de Marlí, sí. Sí. No, la veritat és que, com a artistes, jo crec que tots els artistes són capaços de portar alguna cosa, amb la qual cosa, sí, pots tenir predilecció cap a un, però jo crec que si et surt l'oportunitat de col·laborar amb algú, sempre acaba sent millor que no sé si no ho fas, no? Perquè... Evidentment no pots fer, pots fer-ho, no? Però si fas un disc tot de col·laboracions acabarà semblant allò amb l'Uma, no? Però la veritat. Però... No us imagino amb l'Uma, sí, eh? Una... Que, sí que ara no estava que... imaginant una mica amb l'Uma, no seria busquis, ben bé. No busquis perquè no hi ha... Ei, reggaeton en català, no és mal assumpte. Estaria bé. Sí, home. No, però jo crec que qualsevol... Sí, el principal entre dos artistes quan han de fer alguna cosa junts és que hi hagi complicitat, que hi hagi feeling, no? I si hi ha... qualsevol cosa quedarà bé.
Llavors, bueno, si tens alguna proposta... Algú més vol fer? Jo faig una proposta a l'aire. Vinga, va. No, et sorprendré, però hi ha una noia, ara en sèrio, que m'encanta com canta, Judith Neddermann. Home. Fantàstica, escolteu-la qui no la conegui. Sí, és molt bona, és molt bona. Fa cançons molt... molt crues i molt, molt boniques, la veritat és que sí. Per aquí vas, tenim una altra pregunta. Tenim una altra per aquí. Com et dius? Gael. Hola, Gael, com estàs? Des de petit ja volíeu ser cantant? Primer jugadors del Barça, després cantants. Sí. Amb aquest ordre. I encara més després del partit d'ahir, ja està. Bueno, bueno, espera't avui, espera. Nois, si voleu, d'aquí una estoneta fem més preguntes dels que han vingut a veure-us. Seguim endavant amb més cançons. Què tenim en aquest disc que surt? M'han dit per aquí, al març. Finals de març. M'han dit que ja, sí. Un parell de mesos. Sí, anem pilladíssims perquè estem treballant a destajo. No tenim temps ni per respirar, quasi, però... I només un petit abans, un petit incís. Digues. És que em mires i dic, ai, em mires. Quina por, quina por. No. Què escoltaran els presents aquí en aquest disc? Bueno, ja hem tocat dues de les cançons que anem al disc, que és Hivern i Buscant Paraules, i avui farem dues més que estan dins d'aquest disc, que bueno, la següent es diu Col·lisionar, que des del meu punt de vista és una de les que més m'agraden. No sé tu què garres que tens a dir. Totalment. És una cançó... Perquè aquí estic fent un speech, sembla un TED Talk, això. Sí. No, és una cançó que ens agrada també perquè veureu que el disc segurament hi ha una part molt, molt, molt íntima, amb cançons amb molt arrelament, i després hi ha una part una mica més canyera, fins i tot més ballable en certs moments i més positiva. Llavors aquest és un d'aquests temes més recollits i avui també pensàvem que pel format anava bé fer-ne alguns d'aquests i aviam si us agrada. Doncs si voleu, ens recollim i escoltem Col·lisionar. Podem col·lisionar.
confronto tot. Si la raó no n'entén de raons i guardo l'orgull sota el meu coixí, em sento així. Em perdo en tot. Abracem tot el que hem plorat, fent possible el que hem lluitat. Col·lisionar. Em poso aquí, que em diuen que no se'n veu. Col·lisionar. No, no, no passa res. Mira, mira, mira. Donem la veu. Sembla que tenim el micròfon per aquí. Tenim el micròfon? Sí? Allà aixequen la mà. Farem una altra pregunta. Perquè el nostre públic té ganes de preguntar. Sí, però com et dius? És palla al fons de tota l'estat. Aquí ens fa com cosa, eh? Com et dius? Noelia. Doncs primer que... he tingut moltes ganes de venir i tornar a veure's després d'un any. Les ganes eren nostres, home. I la pregunta és si vau tenir por de tornar a començar després de tot el que vau viure amb Amélie. Jo no sé si és por, però sí que és vertigen, suposo. No? És una mica aquesta sensació de... Uf! De fet, jo crec que avui la sentim, en part. O sigui, és molt heavy... no sé, després de tant temps en realitat sense estar damunt d'un escenari, amb una banda, amb tot el que implica i la responsabilitat que és i no equivocar-te les lletres, Albert. Ah, no, sóc jo. I, bueno, la veritat és que és heavy, és heavy. I a més a més, jo crec que aquests últims dies, quan ho vivim des de l'estudi, quan quedem per parlar de les coses i així, crec que no t'acabes de realment fer càrrec del sí, que és, no? I quan estàs a l'escenari és com... Sí, quan estàvem entrant per allà era com... Uau! Sí, sí, fa respecte. Però un respecte molt agradable, molt positiu sí. I que mola molt. Sí, jo crec que tots els músics, quan provem l'escenari, no? Costa, eh? Buf. Costa. Imagina't quan tornes amb una feina davant d'un ordinador i penses... Mare, I ara que esteu parlant d'escenari, per donar costa allí, però ja que parlem d'escenaris, la meva pregunta és evident. Escenaris 2018, què? Escenaris, los 40 backstage ens agrada que estigueu aquí, però suposo que molts de vosaltres el que voleu és veure'ls sí. En concert. Bueno, pas a pas, jo crec que primer toca centrar-nos en el disc, acabar de treballar-lo, però aquest 2018 ve carregat, si més no per part nostra, estarem actius. I tenim ganes de veure'ls en directe, no? Sí, home! Bueno, de repetir. Jo, mentre repeteixi, ja em conformo, saps? Teniu alguna... Jo crec que el punt en què ens trobem ara és que estem en un procés absolutament artístic de creació i bueno, jo crec que no hem de perdre una mica el cap, no? ni l'objectiu que realment ens hem de posar ara, que és anar pas a pas, acabar el disc, que les cançons siguin bones o el que ens sembli nosaltres que són bones. I després ja tindrem un equip darrere que ja s'encarregarà de tancar-nos els bolos. El que diuen, no? Que estem en una esfera, allà ficats, creant, intentant sí. Plasmar tots els sentiments nostres en, un, sí. En una cançó. Sembla que no, eh? Sembla que és com molt metafòric, no? Deixa que estàs en una bombolla, però realment és cert. Bueno, portem aquests dos dies que hem estat assajant, inclús amb la banda. Entres al local i ja és, hi ha olor diferent. Ja és... Olor tancat, no? Olor a... Bueno, quan portes 2 hores, sobretot. Una mica. A matxo. No ens enganyem. Però sí que és veritat que no dona la sensació de tocar res i que estàs, bueno, estàs creant alguna cosa. Sí. I això és molt bonic per nosaltres i crec que és el que hem de gaudir ara, no? Aquest procés de maduració de les cançons i passar-les de 0 a 100 i que les puguem tocar pues, com avui, no? Doncs que us sembla si passem de 0 a 100, següent què tenim? Pues mira, l'has encertat. La següent és una cançó més rapideta. És de les que tocarem avui del nostre proper disc. Es diu Cridarem, i com bé ha dit el Carles, és una d'aquestes cançons que potser van més up-tempo, que van amb el bombo més marcat. També som, bueno, ja ens coneixem, nosaltres som els reis de les balades, però... De tant, quan no va bé canviar, que si no, acabarem tots aquí plorant, però... I res, vols afegir alguna cosa, Carles? Ai. De la cançó em refereixo, eh? No. Aquesta cançó es diu...
Cridarem. Hòstia, t'has currat, eh? Un aplaudiment per Aran. Cridarem. Ara que la nit s'endú tots els secrets. Tinc aquestes mans, eh? Ara, així m'agrada més. Ara que cada minut és més a temps. Aplaudiment per Aran. Hola, ja tocava alguna cosa. Sembla que us estigui fent la pilota, però pinta molt bé el disc, eh? Sí. Pinta molt bé. Moltes gràcies. Pinta molt bé. I ja que estem aquí de manera íntima, tot i que ens estan veient a través de Facebook Live... On està la càmera? Aquí i allà. Jo crec que és bo recordar coses. Aquella melancolia, o no... Però recordar coses. I l'altre dia fa una setmana vaig veure una peli que em sembla que es deia Amélie, em sembla. I Amélie? Amélie no era un grup? Sí, però que, era la peli, la peli. Molt dolents, aquests. Què recordeu d'Amélie? Quin sentiment teniu mirant una mica enrere en el passat? Jo crec que és... Si haguéssit de definir, no, amb una paraula o unes paraules, jo crec que seria complir somnis, no? Sempre ho hem dit, amb Amélie, hem començat molt petits, eh? Teníem 18 anys, tot just, érem uns crios, no teníem ni el batxillerat, quasi, com aquell que diu. I... I algú encara se l'està traient, quasi, eh? Hòstia. Bueno, no tant. No, però jo crec que vam començar amb molta il·lusió, amb ganes d'emular els nostres ídols, no? Que en aquell moment doncs, eren el Temblor, Simple Plan, Green Day, tots aquests grups, no? Que tots coneixem i crec que la clau de no l'èxit, però sí de que les coses anessin com més o menys ens esperàvem, era que això, que se'ns veia la il·lusió, se'ns veia doncs, la sinceritat, no?, a l'hora de fer les coses. I a poc a poc vam aconseguir doncs, arribar a objectius, aconseguir fites, no?, que nosaltres doncs, ens anàvem posant a poc, sense ser gaire ambiciosos, però...
I ens va portar, bueno, tots sabeu, ens va portar a fer milers de concerts, no milers, però déu-n'hi-do, i que alguns d'aquí se'ls van fer tots. No miro ningú. I bueno, i ens va portar, doncs, a viure una gran aventura, com va ser, doncs, anar a viure a Madrid, doncs, gravar el disc als Estats Units. Però realment vam fer coses molt, molt, molt xules i que realment en aquell moment el cos ens ho demanava. No? Ostres, i després també l'aprenentatge. Sí. I això ho hem parlat molts cops, i és veritat, eh? És a dir, vam començar, jo diria, molt, molt immadurs. Vam acabar, diguéssim, també en un moment d'efervescència màxima. I jo sempre ho dic, i els dos hem coincidit bastant en això, cadascú al seu moment i a la seva manera, però el post amb Eli jo crec que ha sigut un moment de retrobament, i a més que no ha sigut fàcil, és a dir, no ha sigut fàcil en el sentit de, ostres, porto 10 anys fent això, o no sé quants, sí, 7, i ara 8, què 7, faig? 8. No, sobretot la sensació de que nosaltres tots 5 havíem creat una família, no? Un petit entorn que era un nucli familiar fora de la nostra família, no? Inclús quan vam anar a viure a Madrid encara havíem de ser més família perquè estàvem sols allà. I trencar amb tot això és molt complicat, no? Uns quants es van quedar allà, uns altres es van tornar, però sí que és veritat que quan et trobes amb la realitat d'un altre cop, doncs estàs sol a casa, no tens aquesta rutina, no?, d'anar a assajar, de fer els teus concerts, de veure els teus amics, impacta. Però bueno, jo crec que tots són moments, són etapes, i aquesta etapa va passar, la vam gaudir al màxim, i cadascú, jo crec que ara mateix, si ens entrevistessis a tots 5, tots coincidiríem que tots estem en el moment en què hem d'estar fent el que hem d'estar fent, no? Mm. Sí, recordant-ho i amb aquest punt de melancolia, però crec que les coses tenen el seu moment. No? Jo sempre ho dic, que és com una mica, bueno, deixes amb la teva parella i passa un any, no? Oi que no tornaries? Pues és el mateix. Bueno, hi ha de tot, eh? Hi ha de tot. Bueno, hi ha de tot, hi ha de tot. Has tocat un tema també que... Hi ha algun desesperado per aquí, que s'agarra un clavo ardiente, no? Però és una mica, i no perquè no t'estimis aquella persona, bé, segurament guardes els millors records del món, però ja has crescut, ets una altra persona, ets... Ja... Ja, mira, fem una cosa, fem com el Peter Pan, no creixem tant. No, i bueno. Jo crec que bueno. No, t'ho dic perquè molts de vosaltres, jo crec que teniu ganes d'escoltar alguna cosa de Meli, no? Els hi fem... Sí, mira. No. Sí o no? Emboscada. Això és una emboscada absoluta. És semi-emboscada. Sí, però... Perquè alguns havien dit, bueno, nosaltres no. I el sí, no. Jo crec que sí, per petició popular. Sí? Us animeu, doncs? Estàs ara preparat i en sèrio? No sé. No. Veig que agafes la guitarra, vinga. Ara, Amelí. Desaparegut en un racó macabre. Molt bé. Obro els ulls i veig que ja no esteu aquí. Si tu te'n vas ben lluny d'aquí, si tu te'n vas ben lluny de... Aquests aguts? La bateria aquí, on? Anem al si tu i jo, no? Si tu, jo, si jo, tu, sense tu, res. Sense tu, res. És una altra volta, home. T'ha agradat. Jo, si jo, tu, sense tu, res. Si tu, jo, si jo, tu, sense tu, res. Mai res. Breu però intens aquest record. Oh, està bé. Sí, molt bé.
Fem un altre torn de preguntes, que estem finalitzant aquest Los 40 Backstage. Aquí, si m'aixecau la mà, aquí. Fem una altra pregunta. Ja ui. Com et dius? Ui, la Maite, xo. Sí. Hombre. Jo volia preguntar-vos, aquest disc nou, sí, tot serà en català, hi haurà algun anglès, hi haurà algun castellà, pues per exemple. Ho estem, estem debatint, la veritat. Serà en català, serà en sí, català. Sí. O sigui, ens ve molt de gust tornar al català i, sí, i serà en català. Però és que això és tan... A vegades escrius alguna cosa, et surt en anglès i, hòstia, que guapo, saps? No, era una pregunta, llavors, dius, eh? Per què ho he de canviar? No, igual que si ho facin en castellà, però jo crec que la dinàmica serà en català. Sí. I, però jo però... tenia una segona pregunta. Sí, digues, digues. Endavant. Després, endavant, endavant. Amb aquest nova etapa que teniu, anireu molt de solistes o continuareu amb bona els pregunta, instruments? Bona pregunta. Amb els vostres instruments? Nosaltres, sí, nosaltres tenim, evidentment, tenim la nostra banda. Que de fet no us l'hem presentat i no... Mira, m'acabes de recordar que hem de presentar la nostra banda. Si us plau, un fort aplaudiment per la nostra banda. Va, us presento mica en mica. Des d'allà la guitarra tenim en Ramon, que és un geni, és un crac. De fet, ell, el Ramon està col·laborant amb el nostre disc, que està fent de productor, i la veritat és que bueno, ja portem molts anys, inclús amb Amélie, amb ell havíem treballat les cançons, abans d'anar a l'estudi a gravar, ell era la primera persona en la que anàvem a veure si la cançó estava bé o no, i ens ajudava una mica doncs, a fer els arranjaments i a fer una mica... Doncs... Mm-hmm. I aquí el tenim, l'hem repescat un altre cop, com sempre, un incansable. Sí. A les tecles, que això de dir les tecles m'encanta perquè mai havia tocat amb un piano en una banda i m'encanta. Sí, no? És tan tender, tan guai. El Joan, que és un crac, un fort aplaudiment per ell. Està com aquí amagat avui, això amb un escenari gran molt ara per ficar dues tarimes, ell riu, no sé. Que cabron. I m'agrada que es vegi més perquè realment és un crac. Ah, i a més és guapo, collons. I solter. A la bateria, vinga, fot-li tu, Albert. A la bateria tenim un personatge, eh? Sí, riu, cabron, riu. Aviam, aixeca't, que avui t'has ficat molt guapo. Sí, sisplau, perquè aquests pantalons s'han d'ensenyar. Un fort aplaudiment. No, ell és el Martí, és un geni, no para de tocar. La veritat és que, mira, si no teníem clar, a part amb el Ramon, amb qui volíem formar aquesta banda, no, per directes, una de les primeres persones al que vam passar va ser el Martí, perquè crec que des de que tinc urs de raó del que és l'entorn de la música, no, de la moguda que hi ha aquí a Catalunya, el Martí és top drummer. Ui, bé. Ara sí que ensenyes els pantalons, eh? I el baix, bueno, el baix és una de les peces que si no hi són, a vegades la gent no tal, però quan hi són és com que acaba de... I és l'Uri, a part de tocar el baix, toca la guitarra, canta que flipes. Sí, millor que no canti. Sí, millor que no canti perquè haurem de fotre el cap. Sí, de debò. Un fort aplaudiment per l'Uri, a part de que és així de guapo. I res, bueno, el Carles i jo, que ja ens coneixeu de sobres i... No, cal res, no. I em sembla que algú té una altra pregunta, em sembla, sí, per aquí. Ja. Farem la... No? Ara no. Sí, endavant, no? No, si... Jo encantat, a mi ja... I Maite, xo. Sí? Que... Maite. Vinga, va. Maite, tu t'ha agradat el micro. Ah. Què espereu d'aquesta nova etapa? Passar-nos-ho molt bé. Sí. Sí, sí. Sí, sí. Sin ningú una pretensió. Tenim ganes de passar-nos-ho bé, de recollir-nos amb gent maca i... Sobretot fer música. Sí, passar-nos-ho bé. I passar-nos-ho bé i fer que us ho passeu molt bé. A poc a poc jo crec que a mesura que anem evolucionant amb el directe, amb les cançons, jo crec que ho farem i això. Bueno, aquí estarem, eh? Olé! Bueno, espero més, eh? Un fort aplaudiment, no només, diguéssim, també per les mares, que sempre ens han acompanyat així en general. Sí, bueno, mares i pares, eh? Que i pares. Aquí Tenim una altra pregunta, l'última... Sí, tenim per aquí un futur DJ de Los 40. Sí? Li passo el micro a ell. Ulle. Vinga, va. Sí, m'agrada, que tingui així descaro. Molt bé, molt bé. Us agradaria tornar? Tornar a què? A tornar a venir aquí. Home, i tant. Si tu tornes, nosaltres tornem. No, però si en una hora ho han exaurit tot. Bueno. Que tornaran, tornaran. Ah, tornaran. Tornaran.
Nosaltres anirem allà on ens hi vulguin, així que no pateixis. Doncs hem de posar el punt final en aquest Los 40 Backstage. Des de Los 40 ja sabeu que us hem posat el tema des del primer dia. Ens agrada molt, ens encanta. Així que quan tingueu les noves, ja sabeu que on heu de venir. Sereu el primer filtre, com no estiguin bé. Podem acabar, si voleu, amb el single. Sí, sí, sí. Amb la que ens han candidat a tots. Teníem ganes de començar aquest Los 40 Backstage amb Hivern, que és la nostra carta de presentació en aquesta nova etapa. I per acabar, doncs, volem... Jo vull fer una pregunta. Una pregunta? Si em permets, Qui se la sap? Perquè vaig la gent així com molt tímida. Qui se la sap una allò? Tothom se la sap. Va, me'n diga aquí ara, eh? Em feu quedar malament, sisplau. Vale. Si no, escolta, Google, sabes? Sí. Aviam, Google, els que no se la sapigueu, exacte, perquè ara ens ajudareu, una mica. Sí, una miqueta, va. Sí o no? La tornada, l'estribillo. Sí? Vale, doncs això és Hivern. I moltes gràcies a tots per haver vingut i ha sigut un plaer. Espero veure'ns un altre cop i que ho hagueu gaudit i us ho heu passat molt bé. Moltes gràcies. Cada record, abans que el destí s'emporti.
Molt bé, nois. Digues, digues, digues. Vull fer un vídeo pel record. Sí, perfecte. Perquè és el primer cop que sento tanta gent cantar aquesta cançó. Sí, està clar. Perquè és el segon cop que la toquem. Jo crec que ells no posaran cap problema que els gravis en vídeo, eh? No? Sí? O una foto o alguna cosa així en vídeo, no? Algo així. Espera, fem la prova del vídeo o no? M'arrisco, sí? Albert. Agafem un iPhone millor, no podeu. Bueno, sí. A tot el carinyo, eh? Però... És un Alcatel. Això és totalment improvisat, eh? No, no te... improvisat. Ahir vaig fer un live i s'escolta... Bueno, no s'escolta, però tampoc es veu. Hem d'invertir una mica en telèfons. Està com codificat, saps? Allò que... Tancar els ulls així... Si mires així, fiques una mica així, no es veu bé. Bueno, vinga, va. Saps allò com les àvies? Dóna'ns... Ballar un altre... Fons els dos sabem que no has marxat i que tornarà. Si em permeteu, vinc aquí al mig, entre el Carles i l'Albert, perquè hem de fer una cosa. Hem de fer tres aplaudiments. El primer, nosaltres, cap als que estan aquí, que han vingut a veure-us amb una hora exaurit. El segon aplaudiment és perquè jo crec que el dia serà, si em permeteu, l'hòstia. Ens agradarà molt, estic completament segur. Felicitats per el que ens heu presentat aquí, el que vindrà. Espero veure's en escenaris aviat, perquè tinc moltes ganes. No, no, però jo a vosaltres. Jo us vindré, si voleu, a veure, però jo a vosaltres. Tens ganes, l'Adrià? Jo? Ara sí, un aplaudiment pels Aran. Music inspires life.